que durant 8 mesos vam recollir les signatures que ens han dut fins aquí. Avui es debat aquesta ILP, que arriba amb un ampli suport popular. 2 anys després que una sèrie de ciutadans, sense mitjans ni recursos econòmics, ens ajuntéssim per passar de la protesta a la proposta i organitzéssim un dispositiu capaç d'arribar fins aquí a través de parlar amb persones del món de la cultura, de l'art, de la música, de l'educació, lògicament, perquè formessin part de la comissió promotora, entre les quals, com sabeu, hi ha l'alcaldessa de Barcelona, la de Colau, tenim representants d'altres formacions polítiques, tenim gent del món de la cultura, etc. Després buscar persones que fessin voluntàriament de fedataris i fedatàries, que vol dir que han de venir aquí, que han de recollir signatures, que les han de validar i que és una feinada increïble. Fer més de 250 xerrades per tot Catalunya, invitats per ateneus populars, per escoles, per universitats, aconseguir més de 170 entitats que donguessin suport a aquesta iniciativa legislativa, posar més de 160 parades per recollir signatures als barris, als mercats, a tot arreu, i finalment assolir aquestes 95.000 signatures de suport. Així doncs, avui és un dia molt important per nosaltres. És el dia en què es debat aquesta ILP, que no és una llei, repetim, no és una llei estructurada, sinó que són les bases, són les línies mestres que la majoria social que l'hem promogut considerem necessària per forjar una nova llei d'educació. Perquè entengueu que la lògica que ens ha dut a fer aquesta feinada respon a una pregunta molt senzilla. És necessària una nova llei d'educació a Catalunya? Calen unes bases diferents a les que tenim? La LEC garanteix que primer es defensi l'escola pública que la concertada? La LEC garanteix que les escoles bressol siguin gratuïtes? Que tothom tingui accés a una plaça 100% pública? Que les universitats tinguin preus accessibles per tothom? I la resposta és molt senzilla, la LEC no ho garanteix i evidentment necessitem una nova llei. Per tant, no és que ho diguem nosaltres, aquí, els que estem aquí presents, sinó que ho van dir les massives mobilitzacions que es van fer contra la LEC. Recordeu que es van fer 5 vagues en un any, les massives mobilitzacions que van haver contra les retallades, les mobilitzacions que estan havent contra el tancament de línies de P3, contra el 3+2 i el 0,3, que també existeix. Per tant, si escoltem la societat ens diu que cal una revisió del sistema educatiu i que per això la ILP en proposa un de molt més just, igualitari, que aposti per la democràcia, la participació i la universalitat d'aquest dret, que sigui laic i gratuït, de bressol a universitat i que afronti l'anomalia dels centres concertats, alguns d'ells convertits en escoles d'elit, que com sabem segreguen a nens i nenes per separat i que alguns s'han convertit en autèntics xucladors de recursos públics. Així doncs, volem avançar cap a un nou paradigma educatiu a Catalunya, que reculli i aprofiti aportacions de grans pedagogs i experiències de cooperativisme i la col·laboració i la riquesa del treball assembleari. Avui estem aquí davant del Parlament, en teoria de la desconnexió, del procés constituent, del govern que va entrar dient comencem a treballar per executar el mandat democràtic dels ciutadans, de la Catalunya que es vol construir lliure amb un estat propi que sigui garant de benestar per tothom. Així que què ens hauria de dir el sentit comú? Que aquest govern rebria amb bons ulls un debat obert i participatiu sobre l'educació fruit d'una proposta ciutadana. I què ens trobem? 3 nivells de resposta no del tot esperats. Qui ens dona el suport i fins i tot s'hi ha adherit, partits com la CUP i Catalunya sí que es pot, qui malgrat no coincidir amb els nostres plantejaments per respecte i altres motius no impediran el debat, com són el Partit Socialista de Catalunya i Ciutadans, i quina és la gran sorpresa? Doncs Esquerra Republicana i alguns independents que juntament amb Convergència Democràtica i PP ens diuen que pensen presentar una esmena a la totalitat. Ens hem quedat muts tal com ells ens volen deixar. Si això és així i avui Junts pel Sí vota contra el debat d'aquesta ILP, llançaran a la brossa tots els esforços, la dedicació i el treball de totes les persones, col·lectius, sindicats i organitzacions que han cregut i treballat per aquesta proposta i que defensen l'educació pública d'aquest país.
Amb aquest gest ens fem algunes preguntes. Per exemple, com pot ser que alguns diputats i diputades de Junts pel Sí estiguin realment en contra d'aquest debat, d'escoltar la ciutadania, de què volem dir, de ser realment democràtics i fomentar el diàleg? Com pot ser que en alguns ajuntaments Esquerra Republicana hagi votat a favor de que es debati aquesta ILP i en el propi Parlament no se'ls escolti? I finalment, de què tenen por? O si en tenen? Per què volen evitar aquest debat? Potser per no obrir un meló en el que estan ficats grans patronals religioses o el funcionament d'algunes escoles concertades que cobren quotes a través de fundacions? Potser per no aprofundir en la presència cada cop més gran de l'empresa privada i els bancs en els espais educatius? Potser per no aixecar la catifa de la LEC, perquè saben que s'agafen pinces i que té moltes veus en contra i que és la que permet que s'estiguin tancant centres públics abans que concertats. Si de veritat, des del govern, volen iniciar un debat social per construir la nova llei d'educació de Catalunya, avui tenen l'oportunitat d'usar la democràcia i de debatre les bases del model que volem entre totes i tots, de forma oberta i plural. Avui està a les vostres mans. Gràcies.